La Rambla d'Ègara ja està tallada i fins dilluns per la instal·lació dels contenidors del Dènim. Com a itinerari alternatiu, les línies d'autobús i els vehicles autoritzats han de passar pels carrers Arquímedes i Galileu, que aquest matí ja han patit els primers col·lapses de trànsit. El Pla d'Acció Municipal ha tancat la inscripció de propostes en 350 demandes ciutadanes. Es poden consultar i votar al web terrassa.cat i a les oficines municipals de la plaça Didó fins al 2 d'octubre. De moment, el camp polivalent per a futbol i rugbi és la que té més adhesions. La segona proposta té a veure amb l'equiparació en el sistema tarifari del transport públic. L'Agència Catalana de l'Aigua vol acordar amb l'Ajuntament el calendari de neteja de la Riera de les Arenes. El president de la FAP, Ramon Clariana, qualifica de canvi de paradigma que l'organisme vulgui signar un conveni amb el govern municipal. Si és així, les actuacions prioritàries començarien l'any que ve. L'Ateneu Terrassenc recorda Francesc Cardellach amb els seus quadres de campanars. L'artista va dibuixar les esglésies dels 10 pobles de la Vall d'Àssua abans de morir el gener de l'any passat. La inauguració a l'Ateneu Terrassenc també ha servit per presentar el llibre Campanars i Campanes al Pallars Sobirà. Què tal? Bona tarda, benvinguts. La Rambla d'Ègara està ja tallada al trànsit des d'avui i fins dilluns vinent, en el tram comprès entre el Portal de Sant Roc i el Museu de la Ciència. El motiu del tall ve donat per la instal·lació dels contenidors de la Fira del Texà, el Dènim, que comença divendres. Els vehicles ja han d'utilitzar itineraris alternatius. La Rambla d'Ègara acollirà aquest cap de setmana la tercera edició de la Fira del Texà, enguany rebatejada Dènim Street Life. Entre el carrer Pau Claris i la plaça d'Anselm Clavé, la Rambla serà literalment envaïda per 13 contenidors de mercaderies de 6 metres de llargada i més de 2 tones de pes cadascun. La instal·lació d'aquestes estructures és tan aparatosa i complexa que ja ha començat aquest dimarts, 3 dies abans de l'inici de la fira. Per això, des de les 6 del matí i fins dilluns que ve, la Rambla estarà tallada al trànsit del Portal de Sant Roc al Museu de la Ciència. Com a itinerari alternatiu, les línies d'autobús i els vehicles autoritzats han de passar pels carrers Arquímedes i Galileu, que aquest matí ja han patit els primers col·lapses de trànsit. Un cop descarregats i col·locats els contenidors, s'hi haurà de fer la instal·lació elèctrica i adequar-los com a expositors amb el corresponent mobiliari. Els comerços hi mostraran les últimes tendències en moda texana. 10 camions de cuina sobre rodes complementaran l'oferta gastronòmica del Mercat de la Independència. Es preveu que les línies d'autobús recuperin el seu pas per la Rambla a partir de les 2 del migdia de dilluns, un cop s'hagin retirat els 13 contenidors del Dènim. Aquesta setmana han començat les obres per millorar l'accessibilitat a 26 guals de 15 cruïlles de la ciutat. L'actuació es desenvoluparà durant un mes i mig. La intervenció s'ha dissenyat amb la col·laboració de diferents serveis municipals i dona resposta a la informació facilitada per la mateixa ciutadania. L'Ajuntament de Terrassa ha començat les obres per millorar l'accessibilitat a 26 guals ubicats a 15 cruïlles repartides a 12 barris de la ciutat. L'actuació es desenvoluparà durant un mes i mig. La intervenció s'ha dissenyat amb la col·laboració de diferents serveis municipals i dona resposta a les peticions facilitades per la mateixa ciutadania, que ha identificat els punts de pas habituals on és necessari millorar els itineraris per a vianants. L'Oficina Tècnica per la Promoció de l'Accessibilitat s'encarrega de coordinar el treball de camp en contacte amb entitats i veïnat. Un cop identificats els punts on és necessari intervenir, s'estableixen prioritats en funció de les condicions del gual i de la complexitat de l'execució. L'objectiu d'aquesta actuació és garantir l'obertura d'itineraris accessibles per a tothom, incloses les persones amb necessitats específiques. Els guals modificats s'adaptaran a les condicions que estableix la normativa vigent. Els treballs impliquen l'enderroc i la reconstrucció de la vorera per suprimir l'esglau existent. També s'adaptaran els accessos mitjançant paviments tàctils, fonamentalment per a persones amb dificultats visuals. L'execució de les obres ha estat encarregada a l'empresa Infraestructures Serveis Obres Vallès SL amb un pressupost de poc més de 38.000 euros. Més actuacions a la via pública. Tècnics de la Fundació Prodi s'han dut a terme aquest matí de dimarts els treballs de pintat horitzontal en la calçada del carrer de Rafael Roig, al barri del Cementiri Vell. Com a conseqüència d'aquestes tasques, s'ha hagut de restringir el trànsit en aquest punt. El motiu obeeix al canvi de banda d'aparcament i de senyalització de 2 nous passos de vianants.
L'objectiu de l'actuació és pacificar el trànsit i millorar la seguretat i el gir cap al carrer de Colom. Les feines de la nova senyalització horitzontal han acabat aquest mateix matí, per la qual cosa s'ha pogut ja restablir la circulació viària. Parlem ara d'autobusos. TMS millora la informació que fa arribar als seus usuaris amb la renovació de la seva aplicació, en la que incorpora una alarma al pas de l'autobús. Ja està disponible per a dispositius Android i les properes setmanes ho serà també per a iOS. TMS ha incorporat millores a la seva aplicació per a mòbils que facilita la informació a l'usuari. La nova actualització incorpora, a més dels horaris en temps real, també els horaris programats del pas dels autobusos. També hi ha l'opció que una alarma avisi l'usuari quan l'autobús estigui a punt de passar per la parada, podent configurar la notificació amb el marge de temps que es vulgui abans de l'arribada del bus. La versió de l'aplicació ja està disponible per dispositius Android i en les properes setmanes també ho serà per a iOS, que en aquest cas també serà accessible per a persones amb dèficits visuals gràcies al sistema de lectura de pantalla VoiceOver. Les novetats de l'aplicació de TMS incorporen algunes de les demandes expressades pels usuaris. D'altra banda, l'empresa de transport urbà ha iniciat una campanya amb un vídeo a YouTube per fomentar la intermodalitat entre les línies de bus i altres transports, com els autobusos interurbans i els serveis de tren de Renfe i ferrocarrils de la Generalitat. Rodalies, on agafa el tren per arribar al seu destí. Bon profit, Gerard! El Pla d'Acció Municipal, el PLAM, ha recollit 350 propostes de la ciutadania. De moment, la demanda d'un camp polivalent per a futbol i rugbi és la que té més adhesions, 124 vots. Totes les idees aportades es poden consultar i votar al web de terrassa.cat i a les mateixes oficines de la plaça Didó fins al 2 d'octubre. Des d'aquest dilluns ja no es poden fer més propostes per incloure-les al PAM, al Pla d'Acció Municipal, que serveix a la ciutadania per assenyalar quines accions creu que són prioritàries a la ciutat. En dues setmanes, des del 12 de setembre, s'han recollit un total de 350 propostes i ja hi ha comptabilitzats uns 2.000 vots, que han estat molt repartits. Ho exemplifica el fet que la proposta més votada fins ara recull només el 6% dels vots emesos, amb un total de 124. Es tracta d'una vella reivindicació, la construcció d'un camp polivalent a Les Fonts per un ús conjunt entre la Unió Esportiva Les Fonts i el Club de Rugbi Carboners. Segons aquestes entitats, 250 esportistes es beneficiarien de les instal·lacions. La segona proposta més votada fins ara, amb 114 adhesions, també és una coneguda de les reivindicacions terrassenques. És la que demana que Terrassa s'equipari amb Sabadell en el sistema tarifari i que viatjar amb tren fins a Barcelona es pagui amb dues zones i no tres, com fins ara. En el tercer lloc, amb 112, hi trobem la demanda de cobrir les pistes exteriors de Can Jofresa, que no es poden utilitzar en cas de pluja, i l'asfaltat del pàrquing de les instal·lacions. Entre les 10 propostes més votades també hi ha la construcció d'un camp de futbol americà, habilitar un pàrquing gratis a l'Hospital i a la Mútua, millorar l'entorn de l'Escola Nova Electra, que la línia 10 de bus arribi a Xúquer i també millorar l'Avinguda del Vallès. Aquests resultats són provisionals perquè encara queda una setmana per votar. Es pot fer a través del web terrassa.cat, a les oficines de la plaça Didó, a tots els centres cívics i al casal de Can Parellada. Hi ha canvi de paradigma a l'Agència Catalana de l'Aigua. D'aquesta manera resumeix Ramon Clariana, president de la FAB, la reunió a dues bandes mantinguda aquest dilluns a la tarda. En total, 8 persones, representants de diferents associacions de veïns i membres de la comissió, que s'ha format per reclamar la neteja de la Riera de les Arenes, hi van assistir. Lluís Ridao, gerent de l'ACA, els va anunciar que el proper 5 d'octubre tenen una altra reunió prevista amb l'Ajuntament de Terrassa. En aquesta trobada, l'agència vol arribar a un conveni amb el govern municipal per calendaritzar les actuacions de neteja i de manteniment de la llera. Si les dues administracions arriben a un acord, aquestes tasques començarien el 2017 i s'iniciarien pels punts més conflictius i les despeses serien compartides entre les dues administracions. L'any que ve també es podria començar a parlar d'arranjar murs o construir-los allà on no n'hi ha. Clariana creu que aquest punt d'inflexió podria significar el final de l'enfrontament entre les dues administracions en el tema de la neteja i manteniment de la Riera de les Arenes.
Per cert que la regidora del districte tercer, Rosa Maria Rivera, assistia aquest dilluns a la tarda a l'ofrena floral que es feia al monòlit commemoratiu del pont de la Riera de les Fonts. L'ofrena s'ha dut a terme com a memorial del 54è aniversari de la riuada de 1962, que va assolar la ciutat de Terrassa i també la comarca. La tragèdia va causar centenars de persones mortes i desaparegudes, a banda de les nombroses desgràcies materials. L'acte ha estat organitzat per la Llar de la Gent Gran de les Fonts. Precisament, la zona de les Fonts va ser una de les més castigades per la riuada, al unir-se l'aigua que baixava de la Riera de les Arenes amb la de la resta de Terrassa, quan encara no s'havia desviat la Riera del Palau. Del 26 de setembre al 8 d'octubre, 9 defensors i defensores dels drets humans de diferents països del món visiten Catalunya per donar a conèixer la tasca que realitzen als seus llocs d'origen. L'objectiu és conscienciar la ciutadania sobre la importància de la defensa dels drets humans i el suport internacional a les seves lluites. Durant aquestes dues setmanes hi ha previstes diverses activitats de sensibilització sobre el paper dels defensors de drets humans i de com posen en risc la seva seguretat i la seva llibertat. La iniciativa forma part de les activitats programades dins del projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, del que Terrassa en forma part. A Terrassa vindran el dia 7 d'octubre i hauran uns més de 600 escolars, nens i adolescents que rebran l'experiència d'aquests activistes defensors de la pau i dels drets humans a primera persona. Canviem de tema. Més de 25 forns de Terrassa s'han unit per recuperar el pa tradicional, elaborat amb farines d'alta qualitat i fermentació lenta. El resultat és, segons diuen els experts, un pa més bo i que aguanta tou molt més de temps. El consum de pa ha canviat en els últims anys. Se'n menja menys i, a banda dels forns, han sorgit molts punts de venda que han augmentat la competència amb productes de diversa qualitat. Per recuperar l'essència del pa d'abans, 11 forners terrassencs amb 27 establiments distribuïts per tota la ciutat han unit forces i han creat el pa de massa lenta mum. Han de tornar enrere, o sigui, començar a amassar el dia abans, deixar reposar 14, 15, 16 hores i aleshores enfornar. O sigui, treballar des del matí fins al dia següent, a les 4 o les 5 del matí, que les botigues a les 7, quan obrin, doncs tinguin aquest producte acabat de fer. Una elaboració tradicional amb masses mare i una mescla de farines de blat d'alta qualitat, seguida de 16 hores de repòs, donen a aquest pa més gust i durabilitat, una molla més esponjosa i un aroma més intens. Vull dir, tindre una llarga fermentació, o sigui, un pa que té molt més sabor. Li donem una mica de crosta perquè pugui mantenir-se durant més hores i aleshores, tindre una llarga fermentació, aquest pa manté més la humitat i aleshores, vull dir, aguanta molt més. La iniciativa va sorgir fa uns mesos a Terrassa, però ja té repercussió estatal. Aplega 650 mestres artesans d'arreu del país amb 1.500 punts de venda. A més, per fomentar el consum diari de pa de qualitat, els impulsors de la campanya han preparat un sorteig per guanyar un any de pa gratis. Fins al 15 d'octubre, els clients rebran un codi que podran validar a la web i entrar en el concurs. Nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per recordar a totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha reunit una cinquantena de persones davant del consistori, entre elles la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest a càrrec d'una portaveu del col·lectiu de dones de Can Anglada. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha tornat a defensar la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. El Club Natació Terrassa organitza la Supercopa Six de waterpolo entre el 7 i el 9 d'octubre pròxims. L'equip agrenc obrirà la competició amb el primer partit. Serà divendres, dia 7, contra el Mataró. En cas de victòria, s'enfrontaria amb l'Atlètic Barceloneta en les semifinals de dissabte.
L'àrea olímpica serà l'escenari de la Supercopa Sixt de waterpolo en categoria masculina, la primera competició oficial de caràcter estatal de la temporada 2016-2017. La Federació Espanyola de Natació ha atorgat al Club Natació Terrassa l'organització d'aquest campionat, que se celebrarà del 7 al 9 d'octubre. La Supercopa tindrà per segon any consecutiu aquest atractiu format que aplega els 6 millors equips de la temporada passada. El conjunt de Dita Covacho obrirà la competició el divendres 7 a 7:15 de la tarda, enfrontant-se al Centre de Natació Mataró. Posteriorment jugarà el Sabadell amb el Barcelona. Els anavistes juguen en el lloc del Real Canoe, que ha renunciat a participar. Els guanyadors d'aquesta eliminatòria prèvia jugaran contra el Sant Andreu i l'Atlètic Barceloneta, que passen directament a les semifinals de dissabte com a subcampió de Copa i com a campió de Lliga i de Copa, respectivament. La final tindrà lloc el diumenge 9 d'octubre a les 12 del migdia. Tot i que els mariners surten a priori com a clars favorits a revalidar el títol, el Club Natació Terrassa juga a casa i buscarà aprofitar aquest factor per fer-se amb la Supercopa. Seria un bon test de cara a la seva participació a la primera fase de l'Eurocup del 14 al 16 d'octubre en el retorn dels agarencs a competicions europees. No sortim de l'aigua perquè aquest dissabte es va viure una jornada de germanor de la secció de waterpolo del Club Natació Terrassa. El programa de la jornada va incloure unes 12 hores amb la participació d'uns 240 jugadors i jugadores. La presentació de tots els equips per a la nova temporada i un homenatge als tres waterpolistes que han deixat la pràctica esportiva. El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte una gran diada de waterpolo que va servir per encetar la nova temporada i presentar la secció del Club Agarenc. El programa de la jornada va incloure unes 12 hores, de 8 del matí a 8 del vespre, amb la participació d'uns 240 jugadors i jugadores distribuïts en 20 equips. La trobada va reunir waterpolistes tant a l'escola de l'entitat, així com de les categories inferiors dels primers equips del màster i exjugadors i pares de jugadors. Un punt de trobada, doncs, on es van reunir diferents generacions i que va comptar amb una important afluència de públic. En el marc de la jornada, també es va dur a terme la presentació oficial de la secció de waterpolo del club. Aquesta temporada aplega 275 jugadors distribuïts en 18 equips des de la categoria prebenjamí fins a la màster. Tots ells van desfilar per la piscina de 50 metres. La sorpresa de la jornada va arribar poc després, quan el club va homenatjar els tres jugadors i jugadores de les primeres plantilles que s'han retirat aquesta temporada, David González, Maribel Cuesta i Gemma Gutés. Va ser un acte molt emotiu on els capitans dels dos equips sèniors, Òscar Aguilar i Raquel Roldán, conjuntament amb el delegat de la secció, Carlos Rodríguez, van voler reconèixer la seva trajectòria al llarg d'aquests anys. La jornada va acabar amb la foto oficial de tots els equips de la secció i un sopar de germanor. I ara futbol, a diferència del Terrassa, que va salvar un punt en el temps afegit, va ser el Sant Cristòbal en el segon partit que disputava el conjunt de Can Anglada a casa. Fins a tres cops van equilibrar el partit davant la Rapitenca per acabar empatant a 3 amb un gol d'Albert López en el minut 93. El Sant Cristòbal no ha pogut passar de l'empat a 3 en el seu segon partit a casa davant la Rapitenca. El punt, però, és molt valuós, ja que els d'Oliver Vallabriga han equilibrat el partit en el temps afegit. El partit no ha començat bé per als interessos parroquials, que a la mitja hora de joc ha vist com l'àrbitre els castigava amb un penal. Andreu fa caure Collados dins de l'àrea en la pugna per una pilota. El davanter Sergi José ha transformat la pena màxima, arribant-se al descans amb aquest mínim avantatge visitant. El Sant Cristòbal s'ha refet molt bé d'aquest marcador advers i als 10 minuts de la represa, Pablo Prieto ha aprofitat una bona jugada col·lectiva per empatar. L'alegria local només ha durat un minut, el que ha tardat la Rapitenca en posar-se de nou per davant. Una bona centrada per l'esquerra de Collados l'ha aprofitat Gavi per fer l'1-2. El Sant Cristòbal, però, s'ha tornat a aixecar i Albert López s'ha encarregat de transformar un penal que ell mateix havia forçat al porter Josué. A la sortida d'un córner, però, els visitants han fet el 2-3 amb un gran cop de cap de Sergi José. En l'últim quart d'hora, el conjunt de Vallabriga ha posat setge a la porteria de la Rapitenca, fins que Albert López, aprofitant un refús de Josué, ha fet l'empat a 3 definitiu en el minut 93. Bueno, lo que está claro es que por el trabajo y por las ocasiones creo que perderlo nos merecíamos. Pero sí que es verdad que todo fútbol, si cometes errores y regalas, el otro equipo lo aprovecha y al final tienes que compensar el partido de otra manera. Puntos buenos, bueno, marcamos en el 49, en el 50, por intentarlo y por ser cabezones y por ir a por el partido. Pero si analizas el partido nos meten tres goles y creo que el otro equipo no ha hecho méritos para meternos tres goles. Son más errores nuestros que acierto de ellos. El Sant Cristòbal, 9è, amb 5 punts, visita diumenge el Rubí.
Us parlem de bàsquet femení, diversa sort per a Jet Q-Sport i per a Club Natació Terrassa en el seu debut a casa. El conjunt de la Jet va sumar el primer triomf a la Lliga després de guanyar l'Igualada. Menys sort, però, va tenir l'equip de natació, que no va tenir opcions contra el Platges Mataró. Cara i creu per a Jet Q-Sport i per a Club Natació Terrassa en el seu debut a casa. El conjunt que dirigeix Rafa Gutiérrez va sumar diumenge la primera victòria a la Copa Catalunya després de derrotar l'Igualada per 73-56. La Jet va començar amb bon ritme de partit, dominant el joc exterior i també l'interior. En aquest aspecte cal destacar la pivot nord-americana Catherine Redmond, amb 16 punts i 11 rebots, ben recolzada per la base Elena Silva, autora de 15 punts i 5 assistències. L'Igualada va millorar el seu percentatge de tir en el segon quart, però no el suficient per capgirar el marcador. El descans era de 29-23. A la represa, les agarenques van sentenciar amb un parcial de 26-11, emportant-se així el primer triomf a la Lliga. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar la segona derrota, ja que va perdre el pavelló de Bonaire contra el Platges Mataró, un dels clars candidats a l'ascens. No hi va haver color entre dos equips amb objectius ben diferents aquesta temporada i les de Germán Simón van caure per 25 punts de diferència, 38-63. Els dos primers quarts van ser força equilibrats, ja que el Club Natació Terrassa va poder aguantar el fort ritme imposat per les visitants i només perdia de 7 punts al descans, 27-34. A la represa, però, el Mataró va destrossar la defensa local en ràpides transicions en atac i un clar domini del rebot de les seves jugadores americanes. Les maresmenques van agafar el doble que les agarenques, 21-42, clau en la seva victòria. La pròxima jornada la Jet visitarà precisament el Mataró, mentre que el Club Natació Terrassa ho farà a la pista de l'Arenys. L'Ateneu Terrassenc recorda Francesc Cardellach amb els seus quadres de campanars. L'artista va dibuixar les esglésies dels 10 pobles de la Vall d'Asso abans de morir el gener de l'any passat. La inauguració a l'Ateneu Terrassenc també ha servit per presentar el llibre Campanars i campanes al Pallars Sobirà. L'Ateneu Terrassenc acull des d'aquest dilluns una exposició de pintures sobre les esglésies de la Vall d'Àssua. Els quadres il·lustren els 11 campanars d'aquesta regió del Pallars Sobirà i són obra de l'agarenc Francesc Cardellach. La inauguració d'aquesta mostra pictòrica en record del que fou representant local de la Fundació Vicenç Ferrer també ha servit per presentar a la ciutat el llibre Entre el seny i la rauxa, Campanars i campanes al Pallars Sobirà. Editada el novembre del 2014, aquesta publicació de l'editorial Fonoll presenta un estudi acurat sobre el patrimoni del Pallars, amb informació sobre 108 pobles, 123 campanars i 266 campanes. Dos dels seus autors, Xavier Urriols i Francesc Arroig, han explicat, davant de mig centenar d'assistents, quan va ser el procés d'elaboració d'un llibre que s'endinsa en el món de les campanes fins a l'últim detall. La nota que fan les campanes, la dimensió que tenen, el pes que tenen. O sigui, més que res, aprendre a mirar, donar l'oportunitat de mirar i de descobrir un patrimoni que altrament no és capaç de ser percebut. Els campanars, això és el que es veu de tot arreu, no? Però acostar-s'hi, doncs, amb uns ulls ja d'una persona, doncs, interessada i amb un cert coneixement, Després de tota una vida treballant al sector del tèxtil, Francesc Cardellach i Malgosa va aficionar-se a la pintura un cop jubilat. Va ser un gran amant de la muntanya, de l'entorn natural i especialment de la Vall d'Àssua. Abans de morir, el gener del 2015, Cardellach va dibuixar les esglésies i els campanars de cada un dels 10 pobles d'aquesta vall del Pirineu. Ara, tothom qui ho desitgi pot acostar-se a l'Ateneu Terrassenc a contemplar la bellesa i el realisme d'unes pintures que romandran exposades fins al diumenge 9 d'octubre. Tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordar-los, poden seguir l'actualitat a través de la ràdio municipal, per Canal Terrassa i també per internet, a les xarxes socials i també al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.